El treball de Catalunya. Matinada. El dia que llustreja, amb fulgent arc a l'horitzó s'amostra. Oh, Déu, lluir l'oveja per sa glòria i salut la terra nostra. El raig de sol que juga sobre la mar de roses, diamantina, i en els cinglers eixuga de Montseny la boirada matutina, quan amb sa claror nova sobre dels tendres brots l'ocell desperta, a son treball ja troba el jornaler de Catalunya, alerta. Dalt dels vinyats s'enfilen els cavadors giravoltant les rases i els bosqueters apilen la llenya en els turons per fer-ne brases. Per les planes travessen les colles del jovent i per les hortes, mentre resant, endrecen les dones sus llindars, obrint les portes. Sonen les martellades en la fornal i cruix la dura serra. Les màquines ferrades fan amb sus cops sotreguejar la terra. I el vent amb sa potència, i l'aigua dels saltants amb sa embestida, i la flama amb sardència, a l'home ajuden que el treball els crida. I el pensament alçant amb eixa llum que els elements governa, també a Déu humiliant-se, compleix amb son treball la llei eterna. Migdiada. L'obra avançat. Més l'hora és arribada que per alçar l'ofront i reposar-ne senyal al mig del jorn. Que la bondat de Déu sia lluada. Puix feu a l'home amb son treball crear-ne meravelles entorn. Gireu los ulls. Per los canals la plana amb les venes dels rius les fruites lleta que foren rústics pins. Sa corona de fum porta embufant el carro de vapor i en veu inquieta udola pels camins. El fil parlant guanya l'ocell els passos i del mar, baix les ones tenebroses, llisca per los fondals. Les costes els vaixells obren sus braços i les ciutats aixequen, envejoses, sus palaus industrials. Gran és de l'home l'esperit. La terra que ingrata li deu ser rega i millora amb sa suor aixís. I per segles lluitant amb noble guerra per transformar la creació, no enyora l'oci del paradís. Fou lo treball maledicció divina que les generacions damna fins ara. Mes no és esclavitud. El bé al treball nos torna i encamina, pus lo que fou maledicció d'un pare deu ser una virtut. Penejau, jornalers, que alçau en pena los monuments de l'art. De la mà vostra el fruit és beneït. Quan adreceu la doblegada esquena, el premi trobareu que el cel vos mostra. El Senyor ho ha dit. I si la pols de l'opulent que passa es porna vostra cara de magrida, no ploreu vostra sort. Esgoteu amb valor l'amarga tassa. Pus vos guarda pels dols d'aqueixa vida sus goigs eterns la mort. Més no. També l'humor amb sa llarguesa s'obre la mà del Creador pels pobres que preguen treballant. Per sus fills té els joiells de la riquesa, té els llorers de la glòria per ses obres, té per ells un nom sant. A l'obra, doncs, la llei per tots és feta, tots una llibertat i una esperança, tots un deure tenim, amb viva fe i consciència satisfeta, amb la ploma, amb l'arada o amb la llança, treballem i obeïm. Vesprada. Fineix lo jorn, com de lluny una música s'acaba. Els cims que daurava el sol la boira del vespre amaga. Baixen bosqueters dels rocs amb la destral a l'espatlla i baixen els cavadors giravoltant per les rases. Les trompes dels segadors al toc de plegar assenyalen. Amb sus darrers esbufecs el fum dels vapors s'escapa i rius de treballadors ixen el so de campana. Mentre serres i martells pels carrers la remor paren, a la claror de la lluna, asseguts prop de llurs barques, conversen els pescadors i al voltant d'ells, llur mainada. I a la llar cremant estelles, perquè és fred al vespre encara, passen plegats el rosari als pagesos de muntanya. Reposa, Catalunya, sots l'omentell de glaça que estem per tu la boira lliscant de vall en vall. Ton llarg fatic del dia amb somnis dolços passa i torna amb noves forces a ton gloriós treball. Tu feres d'un sol aspre jardins per t'escollades. Tu feres rius de plata brollada t'hostalers. Davant sempre les altres avancen tes armades. Els mars de més borrasques fan cap tus mariners. Per rica i poderosa te criden la primera. Tes obres testifiquen que ton orgull no és va. L'empresa que no gosen, prenent-la per quimera,
que es faci a Catalunya. El poble diu, què es fa? De glòria està constància. Per ell en altres dies donares al món Jaumes, Rogers i Cabestanys. Per ella Déu comporta que avui encara sí és la joia de l'Espanya, l'enveja dels estranys.